En l'excursió de 3 dies a mitjan setembre al Delta de l'Ebre vàrem poder fotografiar libèl·lules, així com les papallones tigre i reina. Una libèl·lula. Al Delta de l'Ebre hi hem trobat libèl·lules. Els ulls de les libèl·lules estan units en un punt. En repòs, les ales de les libèl·lules es mantenen en horitzontal i en angle recte respecte a l'abdomen. En canvi, les ales dels espiadimonis, en repòs, es mantenen obliqües cap enrere i els ulls dels espiadimonis estan separats. Fotografies de libèl·lules on observem els seus ulls units en un punt i les ales, quan estan en repòs, horitzontals i perpendiculars al cos. La papallona tigre, espècie migradora d'origen subtropical africà. Al Delta de l'Ebre s'ha convertit en resident. S'alimenta de la planta Corretjola borda, una enfiladissa amb flors blanques molt petites que produeix un làtex tòxic. Els colors de la papallona ens indiquen que és tòxica. Els ocells i altres depredadors no se la mengen. La papallona reina. És la papallona més espectacular de la nostra fauna. S'alimenta de la planta ruda, del fonoll i de la pastanaga silvestre. La planta ruda produeix substàncies tòxiques, d'olor desagradable. Els altres insectes herbívors no mengen la planta ruda, però l'eruga de la papallona reina ha desenvolupat resistència al tòxic de la planta ruda i, per tant, l'eruga de la papallona reina no té competència. A més, l'eruga desprèn una olor desagradable i d'aquesta manera està protegida dels depredadors.